I si dissabte el Palma Futsal té un partit complicat, no ho és Manco el que jugarà divendres a les 9 del vespre al Vida Travel Brand Mallorca-Palma contra el Castelló. Els de Félix Alonso tenen encara possibilitats de classificar-se per la Copa en la darrera jornada de la primera volta. Per aconseguir-ho, però, necessiten guanyar aquest partit, el de divendres, contra el Castelló i esperar que el Guipúscoa, segon classificat, perdi el seu partit contra el Càceres. Els jugadors estan tranquils, creuen que es pot i així tot Joan Tomàs explica que la Copa no és l'objectiu principal del seu equip. Hauríem d'haver fet millors les coses per dependre de nosaltres en aquesta darrera jornada, però no ha estat així i el que hem de fer ara és intentar guanyar el partit i després bueno, esperar els resultats que ens afavoreixin. Per jo i per l'equip crec que és més important guanyar cada partit, no tant pensant en l'objectiu de la Copa, que ara mateix pues, no depèn de nosaltres, sinó en l'objectiu final, que és poder quedar primers a la Lliga.